coincidint amb la mostra de pessebres. Prop de 3.000 persones van passar pel Museu dels Sants d'Olot, on s'hi podia veure el pessebre de David López i la proposta expositiva de l'Escola Municipal d'Expressió, Projectant la Llum. Aquesta xifra de visitants bat rècords en comparació amb les edicions anteriors. La percepció a les seus on no es pot controlar el nombre de visitants, és també d'un augment de públic. Els pessebres al País Basc, les de l'agrupació pessebrista d'Olot i la del col·lectiu Ambient Zero de l'edifici de l'Hospici han estat els més visitats juntament amb l'exposició de caganers de les col·leccions de Jordi Llorach i Laura Cendrós, ubicada a l'entrada de Can Trinxeria. Les activitats complementàries organitzades també han tingut molt bona resposta. 23 grups amb un total 432 persones han sol·licitat una visita guiada. 26 grups escolars que representen 498 estudiants han passat per la mostra. S'han fet 4 visites teatralitzades amb un total de 60 assistents i els tallers de menjat al pessebre i aperitius econòmics i per quedar bé, van tenir 21 i 41 participants, respectivament. La mostra ha estat, juntament amb les altres activitats de Nadal organitzades a Olot, un element important d'atracció de públic d'altres localitats, sobretot de Barcelona, d'Osona i de la resta de la província, a la capital de la Garrotxa durant aquestes passades festes. Des de l'Oficina de Turisme d'Olot, han recollit que prop de 500 persones, una xifra similar a l'any anterior, han manifestat visitar la ciutat per la mostra de pessebres. Un altre element que ha contribuït a l'èxit de públic d'enguany, és la unificació d'horaris de totes les seus de la mostra. Amb tot, Olot s'ha convertit un any més en capital del pessebre català.